Estem a la comissió Buma Saifa i anem a parlar amb Rafa Ramon, que és el president. Rafa, bona vesprada. Bona vesprada. A veure, Rafa, anem a parlar d'esta comissió. Quina és la característica vostra? La característica nostra, però és difícil dir-ne només. Passió per les falles, podríem dir, perfectament. Il·lusió i ganes i... Molt bé. La festa fallera, en si. Esteu d'enhorabona perquè teniu fallera major infantil i president infantil, al complet. Sí, per sort, en la nostra comissió rara ha sigut la vegada que ha passat no tindre algun dels principals càrrecs, perquè per sort som una comissió no de la més nombrosa, però sí que solem tindre sempre prou membres fallers. I un any, un any més, comptem amb tots els representants. Molt bé, què destaquem d'ells, de les dues falleres? Es comencen per elles. Bueno, pues dos xiques molt guapes, no? Molt templades, i res, que viuen les falles com les que més, i ara, quan parleu amb elles, us ho diran tot. I el president infantil? Ell també. Ara tindrà un període de vergonyeta, però també, encara que callaet, té molt de sentiment i li agrada molt maquinar també, modelar falletes, ensacar i tot això. Molt bé. A veure, Rafa, anem a parlar del monument faller. Quins són els artistes en guany i els demés? Xavi Herrero, el lema és Terra de Faraons. Continuem en ell un any més, és, si no m'equivoco, el tercer seguit que fem en ell. I l'artista infantil és Borja Lorente, d'Alcira, i el lema és Juguem. Molt bé. Pues, si vols afegir alguna cosa més? No, simplement que moltes gràcies per vindre a fer-me una entrevista i que, bueno, que no reies també en falles i... A disfrutar. Ja, a disfrutar. Molt bé, gràcies. A tu. Us acompanya Maria Sánchez, ella és la fallera major. Maria, m'imagino que molta il·lusió de ser fallera, no? Moltíssima, la veritat que sí. Ja feia uns anys que me rondava pel cap ser fallera major i enguany per fi ho he aconseguit i molt contenta, la veritat. Molt bé. Des de quan perteneixes tu a esta comissió? Des del 2011. En 18 anys me vaig apuntar ací per uns amics i bueno, vaig descobrir que estava la meva falla. Molt bé. I què destaquen del dia de la presentació? M'imagino que molt emotiu. Molt, molt emotiu, la veritat que tant amics com fallers d'ací, bueno, al final els fallers d'ací també són amics, no? Però van estar tots ahir fent possible que se quedara una presentació pues, molt xula i molt emotiva, la veritat. Molt bé. La teva família ha hagut alguna fallera major? No, jo sóc la primera fallera. Bueno, la meva germana, jo vaig començar a ser fallera per la meva germana, sí. Que va començar a ser fallera, i jo la vaig veure ella vestida i als 10 anys vaig dir jo també vull. Però bueno, ja va estar només 3 o 4 anys i jo vaig seguir. I no, jo sóc la primera fallera en la meva família. Molt bé. Enguany falleres majors no n'hi ha moltes, però n'hi ha bona relació, veritat? Sí, la veritat que una llàstima que no són moltes, però el no ser moltes ens ha fet que siguem una pinya, no? Nosaltres molt diguem la pinya, perquè estem molt unides i està molt bé, la veritat. Estem molt contentes d'estar juntes, d'haver-nos conegut enguany i tot. Molt bé. I quin és l'acte que més t'agrada a tu? Bueno, tots els actes tenen algo d'especial, no? Però crec que el Sant Josep, al ser l'últim acte que desfilem, la comissió t'espera en Canela i Clavo i te fa com un passeillo i serà molt emotiu, segur. Molt bé. Vinga, doncs moltes gràcies. A tu, moltes gràcies. Pues acompaña Alma Grau, sí. Y Joan Luzón, sí. Que es la fallera major infantil y el presidente infantil. No sé si tocaba ser las dos o son buenos amigos. A ver, explican. A ver, son buenos amigos y nos tocaba porque volíamos ser los dos juntos. Molt bé. ¿Y qué suposa para tu ser fallera major infantil? Pues es un somni fer realitat que desde ben menut he volgut ser. ¿Y Joan, l'agrada ser president? Sí, molt. A ver, ¿quién es el teu paper? Explica'm. El teu paper en la festa. Acompanyar l'Alma i disfrutar tots junts. A veure, perquè el president ens ha dit que a tu t'agrada fer maquetes i falles, no? Sí. Què és el que sols fer? Doncs pues, amb xoguets i un dia vam quedar l'Alma i jo i Rafa ens va explicar lo de un concurs de fer una maqueta. Per a l'exposició del ninot, no? Sí. I Alma i jo vam fer més o menys fotos i
vamos a comenzar a hacer más o menos la maqueta. ¿Y está exposat en la Casa de Cultura, bueno, cuando se inaugure la exposición? No, encara no. Encara no, pero se exposará, ¿no? A lo mejor. A lo mejor. Molt bé. ¿Y quin acte es el que a tu més t'agrada el día de la presentación, pero qué más? Sinceramente, tots els actes m'agraden, pero si tinguera que elegir uno, era Sant Josep. La entrega de premis. Perquè tens ahí els nervis a veure si sí o no. A què aspireu en guany? A la República. No, dic que a qui aspireu vosaltres? Què vos agradaria guanyar? Què penseu vosaltres que podeu guanyar? Pues la falla infantil. Tu penses que la República té moltes oportunitats, no? Sí, sí. Tens amics ahí? Sí. I tu? Què t'agradaria guanyar? També. Sincerament m'agradaria guanyar. Sí. Pero bueno, lo importante es estar ahí y disfrutar, ¿no? Sí. ¿Quin color de traje es el que me está agrada a tú? El roig, el verd oscur. Venga, y ahora para acabar, los chiquets de así de la falla, porque es una falla gran y ni una molt de chiquets, ¿no? Sí. Pues que vinguen y que su pasen bé y que no me vinguen en la semana fallera, que vinguen tots els divendres. Que por igual, ¿estáis preparando el carnestoltes? ¿Aneu a disfrazarse? Sí. ¿De qué? Del superhéroe Flash. Molt bé. Venga, muchas gracias a los dos. Gracias. Así es.